Hola, què tal, amigues i amics del Catacrac? Sóc el Mac Stickman i aquesta setmana comencem fent una mica de manipulació de cartes, ja que us faré un efecte de màgia amb una carta. Més concretament, us parlaré de la carta equilibrista. La carta equilibrista i el got també equilibrista. Fixeu-vos bé, farem un joc amb un got que vull que veieu que és completament normal i també una carta. Jo he agafat aquesta, que és el 4 de diamants, perquè m'ha agradat, però podeu agafar qualsevol carta, la carta que vosaltres vulgueu, d'acord? Atenció, perquè agafarem la carta i col·locarem el got a sobre de la carta. Fixeu-vos bé, com es deia, com us deia, és qüestió de fer equilibrisme. Una, dues i tres. La màgia és tan forta que, fixeu-vos bé, el got està flotant. El got està a sobre de la carta. Vull que us fixeu bé que no hi ha cap tipus de fil. A vegades hi ha gent que es pensa que si faig servir fil de pescar. No, no, el got està flotant. I a la de 3 podem fer una, dues i es pot ensenyar que el got continua normal. La carta també s'ensenya completament normal. I aquí tothom al·lucina amb la carta equilibrista. És increïble, és brutal, és la màgia del Catacrac. Amigues i amics del Catacrac, ha arribat el gran moment que tots estàvem esperant en què us ensenyo a fer el joc de la carta equilibrista, d'acord? Aquest efecte de màgia consisteix en una preparació. Us ho he explicat moltes vegades, que els mags sempre fem preparacions per poder fer els efectes de màgia. I la preparació és el següent, que sigui un secret entre els catacracs molt important. La carta està preparada amb una doble carta, amb això d'aquí, d'acord? Aquesta trampa ens permetrà fer que el got es quedi flotant en l'aire, d'acord? És molt important, primer de tot, la preparació, com us deia, ho heu de fer amb dues cartes qualsevol. Dues cartes que us s'obrin, per exemple, és ideal fer-ho amb els dos comodins de la baralla de cartes, que habitualment no fem servir els comodins, doncs els podeu agafar i heu de fer el següent. Agafeu una de les cartes i la doblegueu per la meitat, d'aquesta manera, d'acord? I per una altra banda, agafeu també barra d'adhesiu i enganxeu aquesta banda amb l'altra carta, d'acord? Així, ho enganxeu bé, deixeu que s'assequi, d'acord? I un cop hagin passat uns 5-10 minuts, ja ho tindreu tot fet, tindreu preparat aquest efecte, d'acord? Tindreu preparada aquesta trampa. Llavors, heu de fer el següent, molt important. Primer de tot, ensenyem el got així, subjectem important la carta bé perquè no es vegi que aquí hi ha una trampa, d'acord? S'ensenya el got, s'ensenya la carta i ara arriba el gran moment en què heu d'agafar, si el públic està enfront, heu de col·locar la carta a la taula i al sobre, a sobre col·loqueu el got d'aquesta forma, de tal manera que es queda flotant. Podeu ensenyar que no hi ha fils, podeu ensenyar que no hi ha cap tipus de trampa, que és autènticament màgia, d'acord? I ara ve el moment més difícil de tot l'efecte de màgia. Ve l'efecte més complicat, d'acord? Però que vosaltres, que sou grans magues i grans mags del Catacrac, segur que us surt genial, que és que a l'hora d'agafar el got heu de tancar la trampa, d'acord? Mireu, heu de fer així, una, dues i tres, xas! Agafeu el got, ensenyeu que és completament normal i heu d'apretar la doble carta perquè tothom vegi que és una carta completament normal, d'acord? I després, si voleu, ho podeu col·locar a sobre de la taula i així ja no es veu cap tipus de trampa, d'acord? Com us deia, aquesta part és la més complicada. Si domineu això, tota la resta serà molt fàcil i triomfareu com a grans magues i grans mags, d'acord? En fi, amigues, amics del Catacrac, és molt important que practiqueu abans de presentar-lo en públic, com sempre us dic, i sobretot recordeu que triomfareu quan més teatralitat li poseu, d'acord? Heu de ser grans actors, grans actrius, que feu màgia i que regaleu il·lusió a tothom. Espero que us hagi agradat i aprofito per enviar-vos molts ànims, molta salut i, sobretot, molta màgia. Adéu-siau, Catacracs!